el collazo, para no volar el llamo primero. Aquí darrere no me'n sentireu molt. Però bé, ara començarem. Everybody, atenció, afinant sabor. El nostre poble, el nostre món. Míralo. Aprofit. Gràcies. Teniu gana. Bon profit. I què heu fet avui de matí per Can Arabí? Per muntar la tenda i en realitat bé, m'han explicat un poc la temàtica bàsicament i després sí, hem dinat i hem baixat a fer la campana. I què és que t'ha agradat estar a Can Arabí? Sí, molt xulo. I què heu fet allà? A Can Arabí hem fet activitats en grup. Hem jugat, hem fet tendes
dinar, o sigui, berenar i tot. Ja. Heu dinat allà, no? Sí. Sí.
Au, passa aquí perquè volen agafar taula. Passa, vine, vine. No te'n vagis. Ven ficant.
Vale, com has dit? Dues roses. Dues roses. I dues dames. Així juntes. Vale, heu de fer així el cercle i heu de fer un borronyit així amb els dos extremos. Mira, vol que anar lligant, així. Vale. Així. Així. Com allà o altre? No en sé on és. Aneu de prenda? Vinga, ànim.